Moltíssimes gràcies, senyor president. Senyories, ara fa 3 anys i 2 dies vaig comparèixer per primera volta en esta comissió per donar compte dels pressupostos de la vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. En aquella ocasió presentàvem els primers pressupostos del govern del Botànic, uns comptes destinats a rescatar persones i restaurar drets després d'anys de polítiques de retallades i abandonaments que van situar la Comunitat Valenciana a la cua de tots els indicadors de polítiques de serveis socials. Ara presentem els quarts pressupostos. Durant aquests anys el Consell ha fet un esforç per situar la Comunitat Valenciana i el seu sistema de serveis i protecció social en el lloc que li correspon i al servei de les persones. Per això cada any hem augmentat els recursos i hem donat resposta a les necessitats de més gent. Enguany, aquests pressupostos culminen un cicle i n'enceten un altre. Són els primers pressupostos de la transformació. Consoliden el canvi en profunditat que durant aquesta legislatura s'ha dut a terme en els àmbits de la igualtat, la protecció a la infància, l'atenció a les persones en situació de dependència, les persones majors, o la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, i també assenten les bases d'una transformació del sistema. No només des del punt de vista pressupostari, sinó també normatiu, ja que durant aquests anys esta cambra i el govern han aprovat un conjunt normatiu que configura un canvi radical de model. A més, quan aquestes corts aproven la llei d'infància i adolescència, la llei de serveis socials inclusius i la llei LGTBI, haurem dotat de marc normatiu a la quarta pota de l'estat de benestar a la Comunitat Valenciana i haurem configurat un nou codi social valencià. Però a més, este pressupost és ja fruit de l'acord de les tres forces polítiques que constituïssen el pacte del Botànic, ja que ha sigut prèviament consensuat i és essencialment conseqüència de l'acord i la negociació. Respon també a la necessitat de seguir augmentant el pressupost en polítiques d'igualtat, de serveis socials, de protecció social i d'inclusió fins a igualar la inversió mitjana del conjunt de les comunitats autònomes, així com atendre les necessitats del personal suficient per dur a terme aquestes polítiques. La conseqüència de tot això és un projecte de pressupost de 1.528 milions d'euros, un 27,92% més que el pressupost inicial de 2018, i un 83% acumulat des de 2015. Pràcticament, senyories, el doble. Un esforç sense precedents. Aquest increment és possible per la gran aposta del Consell per les polítiques socials, però també perquè augmentem els ingressos. Els augmentem, per una banda, perquè en 2017 vam iniciar una reforma tributària en el nostre àmbit competencial per a invertir la injustícia que suposava un sistema fiscal regressiu on les persones que més tenien pagaven menys i les que menys tenien pagaven més. El món al revés, senyories. Redistribuir la riquesa és garantir la justícia social i, de pas, la manera més ètica i democràtica d'obtindre més ingressos per invertir en major i millor protecció social. Però també perquè, a banda de les transferències corrents, hem incorporat les obligacions legals de l'Administració General de l'Estat pel que fa al finançament de la dependència i també els compromisos derivats del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere, els programes operatius del Fons Socials Europeu i el 0,7% de l'IRPF, a banda d'altres qüestions de menor quantia. No m'entretindré en un repàs detallat dels comptes, perquè vostès ja els coneixen. El pressupost és un instrument econòmic per garantir les polítiques públiques que es volen impulsar, però sobretot és una oportunitat d'organitzar les prioritats i definir les polítiques que volem. I d'això anem a parlar. Este és un pressupost de transformació al servei de les persones. La presentació que faré, senyories, no serà la tradicional, sinó que seguirà el Pla Valencià d'Inclusió i Cohesió Social, el Pla VICS. Este pla és un element de vertebració i coordinació de les polítiques socials per garantir la igualtat d'oportunitats de totes les persones i el suport a les famílies, i es basa en tres eixos: rescatar persones, cohesió social i equitat territorial. El primer eix del Pla VICS tracta sobre la igualtat d'oportunitats i suport a les famílies a través de l'ocupació, les rendes mínimes i l'accés als serveis públics. En aquest sentit, destaquem el programa T'acompanyem, destinat a orientar en els itineraris d'inserció sociolaboral. Es tracta d'un dels programes operatius del Fons Social Europeu iniciats en 2016,
després d'estar bloquejat durant anys per part de l'antic govern. Li dediquem per a 2019 11 milions d'euros i, com a novetat, incorporem 4 milions per a persones amb diversitat funcional o trastorn mental. L'impacte d'aquest programa parla per ell mateix. En 2017 van trobar treball 902 persones, dones gitanes, persones sense llar, població exreclusa, dones víctimes de tracte, persones, senyories, amb grans dificultats per incorporar-se al mercat laboral. Poden fer-se càrrec. Però, a més, aquest programa ha generat 179 llocs de treball directes per a dur-lo a terme. Ara, amb l'increment de 2019, es contractaran 132 professionals a través de 66 entitats que atendran un total de 6.000 persones. El foment de la inclusió social, com el que acaba de descriure, també ha de treballar contra la feminització de l'empobriment i la bretxa salarial. Per això obrim una nova línia per al foment de la igualtat i inserció laboral i dupliquem la partida de lluita contra l'exclusió social de dones fins a un total de 1,2 milions d'euros. Es tracta, senyories, de xicotets canvis que milloren la vida de molta gent i que cohesionen la societat. Però la gran transformació que estem duent a terme en matèria d'inclusió i contra l'empobriment és la renda valenciana d'inclusió. Senyories, amb aquesta renda impulsem un canvi radical. Ens situa en l'avantguarda de l'Estat, en protecció social. Recordem que en 2015 érem la penúltima comunitat en taxa de cobertura. Però abans de l'entrada en vigor d'esta norma, de la renda valenciana d'inclusió, ens vam posar al dia en l'antiga renda garantida de ciutadania, passant d'una execució que no arribava als 30 milions en 2015, dels quals el 85% van ser pagats de juny a setembre, és a dir, ja amb el govern del Botànic, a una execució en 2017 de quasi 60 milions, un 141% del pressupost. Enguany hem acabat de gestionar l'antiga renda i hem aprovat el reglament de la nova en un temps rècord. Per això, per a l'any vinent, la renda valenciana d'inclusió s'incrementarà fins als 100 milions d'euros. El pròxim abril, a més, entrarà en vigor la modalitat de complement per a les prestacions socials, una mesura amb gran perspectiva de gènere. Parlem, per exemple, de complementar pensions de viudedat o pensions no contributives, que sabem que la seva gran majoria són, les prestacionistes són dones. També cal recordar, com la resta de drets subjectius, es tracta d'un crèdit ampliable, modalitat que vam incorporar en els primers pressupostos botànics i a la qual hem anat sumant supòsits. Recordem també, senyories, que la llei es referència al salari mínim interprofessional. Això significa que si s'augmenta aquest indicador de referència, les quanties arribarien automàticament, per exemple, fins als 1.080 euros en el cas d'una família de 4 persones. A més, per millorar els itineraris d'inclusió que acompanyen la prestació, i això és molt important en la llei, hem reforçat els equips dels ajuntaments amb 62 persones tècniques superiors en integració social, amb una dotació de 1,3 milions d'euros. Per garantir la inclusió i l'autonomia personal a les polítiques d'ocupació i les prestacions socials, cal afegir l'accés universal als serveis públics. Es tracta d'un pas necessari per a la configuració d'un sistema valencià públic de serveis socials com el que volem dur a terme. Això es reflecteix en la millora de la dotació pressupostària per a qui ha de prestar aquest servei, els municipis, que passen de 24,9 milions en 2015 a 69,7 milions en 2019. Tripliquem, senyories, pràcticament el pressupost inicial de la legislatura. Això impacta directament en una millora en l'atenció a les persones, donat que la ràtio ha passat de 12.743 persones per professional en 2015 subvencionat per la Generalitat a 2.721 en 2019. I no són números, senyories, són persones. Esta reducció de la ràtio significa que millora el temps i la qualitat de l'atenció professional. I a més augmentem el finançament per al personal d'aquests equips i creem una nova figura de personal de coordinació. Paral·lelament, per enfortir i prestigiar el sistema públic de serveis social, a les 20 persones que exerceixen la tasca inspectora se sumaran en 2019 14 més en previsió d'allà que recull la llei de serveis socials inclusius quan les Corts l'aproven. Com han pogut veure, senyories, durant aquesta legislatura hem reorientat les polítiques del Consell posant en el centre les persones. I també hem reforçat la porta d'entrada als serveis socials, multiplicant els recursos econòmics i personal dedicat
a les entitats locals, reforçant equips i promovent la intervenció. Però també hem iniciat una altra gran transformació, un canvi de paradigma en la manera de relacionar-nos amb les entitats privades no lucratives que presten un servei bàsic en l'atenció a les persones. M'estic referint al concert social, una reivindicació històrica que enguany hem començat a posar en marxa en l'àmbit de la diversitat funcional. Per a 2019 l'estendrem a infància i adolescència, violència masclista i persones majors. I finalment, per completar la transformació del model, en 2020 s'estendrà també als centres i entitats que treballen amb l'exclusió social i les persones migrants. Amb el concert social garantim l'estabilitat en el finançament i millorem també la qualitat dels serveis prestats. A més, permet una relació més sana i objectiva amb les entitats, allunyada de pràctiques clientelars com succeïa anteriorment. El concert social és una poderosa ferramenta que encara conviu amb les antigues, per això l'any que ve, junt amb les subvencions, els contractes i altres instruments, ens permetrà donar cobertura a múltiples necessitats i poder atendre cada any a més persones. Esta combinació, senyories, tindrà un reflex en la vida de molta gent. La cobertura global en atenció diurna, ambulatòria i residencial haurà millorat molt a finals de l'any que ve. Posaré uns exemples que ens il·lustraran sobre quina era la realitat en 2015 i quina serà l'any pròxim si s'aprova este projecte de llei. En l'àmbit de la diversitat funcional passarem de 7.936 persones ateses en 2015 a 11.097 l'any pròxim, 3.161 places noves. Les persones majors ateses en 2015 eren 10.422, en 2019 seran 13.712, 3.290 persones més. I en l'àmbit de la infància, senyories, passarem de 2.608 a 3.244, augmentem 636 places. I pel que fa a l'atenció a dones víctimes de violència de gènere, passem de 98 a 154 i incrementem 56. En total, senyories, en 2015 ens vam trobar amb 21.064 places en termes globals i en 2019 n'hi haurà 28.207, un 33,9% més, 7.143 noves persones ateses. Per poder dur a terme aquest objectiu destinem un total de 537,4 milions d'euros en el pressupost desglossat de la següent manera. 83,7 milions destinats a infància, per a persones majors hi haurà 302,8 milions d'euros, a l'àmbit de la diversitat funcional dediquem 139,7 milions i a dones víctimes de violència de gènere incorporem 11,2 milions. Coincidiran amb mi, senyories, que es tracta de diners molt ben invertits. Em referiré ara al segon eix del pla VICS, que tracta de la gestió de l'àmbit relacional i comunitari amb una mirada inclusiva, de reconeixement de la diversitat, foment dels bons tractes, convivència i de solidaritat intergeneracional. Voldria començar aquest apartat fent referència a la llei de promoció de l'autonomia personal i atenció a les persones en situació de dependència. És important recordar la primera part del nom de la llei, promoció de l'autonomia personal. Les persones volem dur a terme els nostres projectes de vida de manera autònoma i per això l'administració, que ha de facilitar la vida de la gent, ha de posar els mitjans necessaris a les persones que tenen dificultats per a fer-ho elles soles. Per això l'any 2019 generalitzarem el servei d'ajuda a domicili per a persones en situació de dependència. Este servei es posa en funcionament en 2017 en 5 municipis que van servir de pilotatge. En 2018 es va ampliar a 40. I ara donem el pas definitiu incorporant aquest servei a tots els municipis o mancomunitats de la Comunitat Valenciana. I un increment de 2,5 milions d'euros destinant un total de 4,2 milions, més del doble que enguany. Els recordo, senyories, que aquest servei, a més, és compatible amb recursos com les vivendes tutelades, centres ocupacionals o de dia o el servei de teleassistència. Una vegada aconseguides les necessitats bàsiques de les persones majors a través de programes com els d'ajuda a domicili o les situacions de dependència, a què me referiré després, posem ara la mirada en reforçar els drets propis d'esta etapa. La convivència, la soledat, una vida saludable, la prevenció de discriminacions que poden patir a causa de l'edat. Per això tripliquem la inversió dels centres especialitzats d'atenció a persones majors des de 2015, passant de 872.000 euros a 2,4 milions en 2019.
Amb aquest augment pretenem dignificar aquests centres, reforcem els equips, augmentem les activitats i millorem les instal·lacions, tot per a convertir-los en espais actius i participatius on la gent gran siga protagonista de la seva pròpia vida. Molta d'aquesta gent major i moltes persones amb diversitat funcional es troben en una situació de dependència. No cal que els recordi, senyories, quin era el maltractament a aquestes persones eren sotmeses per l'antic govern o quina era la llarga llista d'espera a què se'ls sometia fins que arribara la resolució. En aquests 3 anys i mig, este panorama ha canviat. En aquest moment, ningú dubta, com mostren les xifres, i ha sigut reconegut per tots els observatoris imparcials, que està sigut la legislatura de l'atenció a les persones en situació de dependència. En realitat, senyories, en aquests anys hem fet una cosa tan revolucionària com començar a complir la llei. Una llei que de manera flagrant s'havia incomplit. Este compliment ha implicat que des de juliol de 2015 s'hagin incorporat 54.870 noves persones al sistema de dependència. 54.870 noves persones. Per atendre aquestes prestacions i les noves que arribaran, destinarem en l'exercici 2019 un total de 358,3 milions d'euros, 110,7 més que enguany. A més, les modificacions normatives que vam dur a terme han fet que la progressió en la incorporació augmenti de manera molt significativa. Per exemple, durant tot 2015 van ser 6.525 persones les que es van incorporar al sistema, mentre que de gener a setembre de 2018, d'enguany, ja n'han sigut 17.871. En 9 mesos, senyories, quasi el triple que en tot l'any 2015. Gestionem més, gestionem millor. Tripliquem les persones ateses i, per tant, com que ara l'administració respon i la societat ho sap, també s'incrementen les sol·licituds, que en algun moment fins i tot s'han triplicat respecte d'altres èpoques. Però és que, a més, el temps mitjà d'espera d'una sol·licitud en 2015 era de 4 anys i 6 mesos. El temps mitjà. Este equip va resoldre expedients de 2007. En 2015, senyories, 8 anys d'espera. Este temps s'ha reduït moltíssim i fins i tot ja n'hi ha més de 1.000 sol·licituds que s'han resolt en el termini legal de 6 mesos que marca la llei. Estem començant a complir la llei. També hem pressupostat 23 milions d'euros per a seguir retornant els copagaments injustos que l'antic govern va imposar a les persones usuàries de centres diurns o residencials. Com han vist, l'atenció a les persones en situació de dependència és fonamental en la societat de persones que cuiden a persones. En esta societat de los cuidados, les famílies també tenen un paper protagonista. I també en aquest àmbit hem reparat injustícies. Per exemple, amb les famílies que fan de la solidaritat una aposta vital, les famílies acollidores, que ara tenen el reconeixement que mereixen. Les prestacions econòmiques per al sosteniment de la criança s'incrementen fins a un 13% respecte a 2018. Però és que des de 2015 l'augment mitjà acumulat ha sigut d'un 230%. Traduint-ho a la vida quotidiana de les famílies acollidores, això vol dir que en 2019 una família educadora rebrà 450 euros mensuals, el doble que en 2015, i el triple en el cas de les famílies extenses. Per a més, si es tracta d'una família monoparental, la prestació mensual s'elevarà a 540 euros. Com veuen, senyories, apostem clarament per la criança en l'entorn familiar i duem a terme accions de suport a les famílies. A totes les famílies. Per exemple, reforçant el personal que tramita els títols de família nombrosa o família monoparental. Així, s'ha passat de 1.515 títols de famílies monoparentals en 2015 als 9.320 actuals. I en el cas de les famílies nombroses, l'increment ha sigut del 15%. En aquest col·lectiu, a més, s'han introduït modificacions normatives i de personal que han agilitzat processos, reduït burocràcia i facilitat gestions. En definitiva, s'ha millorat la vida quotidiana d'aquestes famílies que han de veure en l'administració un aliat i no un entrebanc. I per això seguirem amb aquestes polítiques. Una altra línia d'actuació que estem fomentant, senyories, és l'ajuda a l'emancipació i vida independent dels i les joves extutelades de la Generalitat. Perquè no és possible que l'administració ens desentenguem d'una persona que ha sigut tutelada nostra i que en fer 18 anys l'abandonem a la seva sort. Si ningú tiraria de casa al seu fill o a la seva filla en complir 18 anys, l'administració tampoc ho podem fer amb els nostres fills i filles.
Per això impulsem plans de transició a la vida independent, amb vivendes d'emancipació i mesures de suport econòmic o educatiu amb una dotació de 3 milions d'euros. Vull recordar que en 2015 hi havia una ordre de subvencions de 214.000 euros. En 4 anys hem multiplicat per 14 la inversió. No solament invertim en polítiques de protecció, sinó que també cuidem polítiques preventives per a la infància i l'adolescència. Per això seguim apostant per l'oci educatiu com a garantia d'igualtat d'oportunitats i desenvolupem el pla de finançament concertat amb els municipis i mancomunitats. Este pla porta aparellada la contractació de 96 professionals i preveu una inversió de 3,3 milions d'euros. Culminarà en 2023 amb la contractació de 542 professionals i una inversió de 16,8 milions d'euros per a dur a terme polítiques de prevenció, promoció de drets i participació juvenil. En esta mateixa línia cal destacar l'obertura d'equips específics d'intervenció en infància i adolescència, el que van ser en els CEAFIS, en 17 barris inclusius i un increment de 3,2 milions d'euros fins a arribar al 7,3, el triple que en 2015. Pretenem que aquests equips puguen treballar de forma universal en la prevenció, el foment dels bons tractes i la gestió de les emocions. I també augmentem el pressupost de l'Institut Valencià de la Joventut, que tal com havia compromès amb el Consell Valencià de la Joventut, supera el millor pressupost de la seva història, el de 2009. Aquell any comptava amb 18,7 milions i per al 2019 el pressupost arriba als 21,5 milions. Senyories, l'any 2018 ha sigut l'any de les dones, l'any en què el feminisme ha fet visible en tot el planeta la seva lluita per la igualtat. Per això el Consell també fa de la igualtat de gènere una aposta política prioritària que té reflex en el pressupost. Destinarem 5,3 milions d'euros a la Xarxa Valenciana d'Igualtat. L'antic servei privatitzat Infodona en 2015 disposava de 1,2 milions d'euros i 32 punts d'atenció. Amb esta nova xarxa pública en 2019 arribarem a 101 entitats locals i generarem 185 llocs de treball entre agents d'igualtat i persones tècniques superiors en promoció d'igualtat de gènere. I senyories, mentre aconseguim una societat feminista basada en la igualtat, la llibertat, la cultura de la no violència, les administracions públiques hem d'incrementar els mitjans per atendre les víctimes de violència masclista. Per això enguany la dotació per complir les mesures del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista en les línies de centres, serveis, programes i ajudes directes a dones víctimes és de 9,1 milions, quasi el triple que en 2015, que era de 7,6 milions. Al llarg d'esta legislatura hem ampliat els equips dels centres dona 24 hores amb 32 noves professionals, entre elles 6 psicòlogues infantils per atendre els fills i filles com a víctimes directes de la violència masclista. També hem traslladat i dignificat els espais de València i Dénia, del qual hem ampliat també l'horari d'atenció, i hem obert un nou centre a Torrevieja. En el pressupost de 2019, esta línia inclou l'obertura d'un nou centre a Elx, complint així el compromís d'arribar a totes les ciutats de més de 100.000 habitants, i altre nou centre a Vinaròs per cobrir el nord de la comunitat. A més, incorporem la posada en marxa del servei ambulatori d'atenció a dones per a zones d'interior amb una dotació de 3,8 milions d'euros. Senyories, l'any passat ens vam convertir en l'única comunitat autònoma que equiparava la indemnització autonòmica a dones assassinades per violència de gènere amb les víctimes del terrorisme, passant de 6.000 a 75.000 euros, una reivindicació històrica del moviment feminista. Enguany donarem un pas més. D'una banda, ampliem també el dret quan les persones assassinades són les filles o fills o familiars directes. D'altra banda, ampliem este dret quan la conseqüència de l'agressió masclista, en qualsevol dels casos anteriors, no és la mort, sinó una incapacitat permanent absoluta o una gran invalidesa. En el primer cas, la indemnització serà de 54.000 euros, si es tracta d'una gran invalidesa serà de 150.000 euros, per això també és tan important que la llei d'acompanyament siga recolzada per vostès. A més, aquesta indemnització també la percebrà qualsevol persona que, fent front a una agressió masclista en defensa d'una dona, resulta assassinada o incapacitada de manera permanent o en situació de gran invalidesa. La igualtat, senyories, també passa per la diversitat. Per acabar amb este apartat, vull destacar per la seva qualitat les ajudes de programes d'entitats LGTBI amb una dotació de 200.000 euros, 800.000 a entitats del poble gitano, 250.000 a les que treballen la prevenció dels delictes d'odi i 300.000 euros per a les entitats de reconeixement de la diversitat familiar. En 2019 obrirem per primera vegada el concert social a serveis, entre altres el primer servei d'atenció a les persones LGTBI a Castelló, València i Alacant, amb una inversió de 500.000 euros que permetrà desplegar tant la llei trans com la llei igualtat LGTBI. El tercer i últim eix del Pla VICS és l'equitat territorial i l'espai públic per garantir la vertebració del territori amb una mirada inclusiva, assumint que la nostra és una realitat plural.
Després de 3 anys atenent l'emergència social, ha arribat ara el moment de dignificar instal·lacions, invertir en construccions i millora de centres i planificar necessitats en base a criteris objectius després de quasi 20 anys sense construcció d'equipaments públics en serveis socials. Per això impulsarem 3 ordres, una per a persones majors, una altra per a diversitat funcional i una tercera per a la millora de centres polivalents, amb un import total de 12 milions d'euros. A més, pressupostem amb 7 milions l'inici de la reforma de les residències de Carlet i Elda i també l'inici de la construcció de centres de Sant Mateu i Llíria, entre altres. D'altra banda, l'increment de places de què hem parlat en el primer eix del Pla VICS comporta la posada en funcionament de 9 centres a Carcaixent, Sueca, Geneta i Paterna, entre altres. Però a més, amb el pressupost de 2019 augmentarem un 73% la inversió a entitats locals, ajuntaments i mancomunitats, passant de 17 milions d'euros en 2015 a més de 29. Esta dotació preveu, per exemple, el nou centre de salut mental de Carcaixent o els de diversitat funcional de Sueca o Paterna, que entre altres s'han incorporat al pressupost que presentem. Millorar les instal·lacions, actualitzar els equipaments, dignificar els espais, humanitzar-los, cuidar l'entorn on prestem els serveis, senyories, és també una manera de prestigiar els serveis socials. Apostar ara, en esta nova etapa, per les inversions en construcció, reforma, millora, instal·lacions i equipaments, és dignificar els serveis socials i trencar l'estigma de ser recursos de segona o als quals s'acudix amb vergonya i d'amagat en casos de necessitat. Els serveis socials, senyories, són la quarta pota de l'estat de benestar i volem que la gent entre per la porta amb la cara ben alta. Per això, aquests pressupostos marquen l'inici de la transformació d'aquests serveis i són també uns pressupostos per a la seva universalització i normalització. Demana el seu suport a aquest projecte, senyories, per caminar cap a la transformació de la Comunitat Valenciana, cap a una societat més igualitària, més cohesionada, més justa i més inclusiva. La forta inversió en polítiques socials que presentem no solament és imprescindible en termes ètics, d'equitat o de justícia social, també és rendible econòmicament. Per exemple, per cada euro invertit en la prestació de renda valenciana d'inclusió retornen a les arques públiques 1,12 de manera directa o indirecta. Dit d'una altra manera, guanyem 12 cèntims per euro invertit. Però a més activem l'economia i fomentem el consum, ja que aquests nous diners no estan destinats a l'estalvi, sinó a les despeses quotidianes. I a més, com a conseqüència de l'anterior, també es genera ocupació. Acabe seguida. De la mateixa manera que també es genera ocupació en tots els sectors vinculats al foment de l'autonomia de la persona, al sistema d'atenció a la dependència, que constitueixen una enorme font de generació de riquesa. L'activitat econòmica vinculada a aquest àmbit al conjunt dels serveis socials té un gran futur. De fet, ja és un gran present. Són moltes les empreses vinculades a aquesta societat de cuidar-nos, és molta la investigació i la tecnologia aplicada a aquest sector i són molt variats els llocs de treball que es generen. Molts d'ells de manera directa, com els 5.909 llocs de treball nous que ja he quantificat al llarg de la presentació, però n'hi ha molts altres, moltíssims, indirectes, vinculats a l'atenció de les persones, la criança, la innovació, la recerca de producció. I molts d'aquests llocs de treball, a més, són de dones. Posem en valor, com a conseqüència d'aquesta transformació, un treball ocult, menyspreat tradicionalment, com és el treball reproductiu, vinculant a l'àmbit familiar i considerat com a menor, però que és un treball imprescindible i que sustenta els fonaments de la nostra societat, perquè són el sustent de la vida i, si m'apuren, és consubstancial a la nostra pròpia essència com a éssers humans. Per totes aquestes raons, senyories, demane que amb el seu vot afirmatiu a este projecte de llei contribuïsquen a fer de la Comunitat Valenciana una societat millor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta. Anem a començar el torn d'intervenció dels grups parlamentaris. Ho farem en la intervenció del diputat no escrit, il·lustre senyor Alberto García, per un temps màxim de 5 minuts.